I per concentrar-nos era començar amb les palmades simultànies, que potser algun les coneix. Si jo faig així, hem de picar juntes. No, però nosaltres dues. És com enviar una palmada. Com? Sí. Fem-ho al costat i després ja farem salts. Vale. Sí, és, jo li envio, però per enviar-li, clar, ens hem de mirar i fer-la alhora. La llences tu, Mercè. Sí, sí. No, ho he entès. Ah. Per això, donem-nos el temps de... Veiem a la persona i punt. Exacte, sí? L'hem de fer alhora, ara. Obrim el cercle, això sí, que tinguem prou espai. Vamos a hacer accents, sí, una miqueta. No cal accelerar, només l'accent, sí? Espera, espera, Roser. Roser, te l'envia la Carolina. Roser ja està en server, eh? Ara mismo, ja... Ara. Molt bé. Som-hi, a poc a poc. A poc a poc. Pam, pam, pam. Espera, no. Espera, Núria, Núria, espérate. Te l'envia la Danina. O sigui que és... Ah, exacte. Rebo, dono. Tam. Pam. Eso es. És més important que siguin simultànies que la velocitat ara del grup. Anem a ajudar-nos amb el cos. Sí, un hop. Hop. Molt bé. Hop, hop. Molt bé. Molt bé. Hop, pi, hop, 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 hop. Molt bé. Hop, hop. Escoltem, escoltem, que sonen separades. Vale, ara jo la tinc, però la puc enviar a una altra. D'acord? Hem d'estar superatentes a tota la rotllana, perquè quan ens miri algú, com jo ara... Però perquè no passi això, ens hem d'esperar el temps que calgui de saber que estàs connectat. Per això va molt bé també el físic, perquè si les dues persones han fet així, sabem que farem sí. La palmada alhora. Podem fer, si voleu, un... Només per... Val? Mica en mica després, el físic, si voleu, ja el deixarem. Però per anar, no? Que quan saps que li envies a algú, pum, sí? Ja va sonant els accents. Exacte. Val? Que fas com la coreografia amb l'altra ja. Molt bé. Molt bé. La tenia la Mònica... Sí, i... Espereu, espereu a l'altre, espereu al company que faci... Ara, espereu. Aneu més a poc si cal, eh? Espereu al company. Fan dues rotllanes. No sé si contaminaria... Jo crec que està bé, eh? Sí? Sí, pues fem sí, un pas sí. Endavant. Una altra més. Per les mirades, dius tu? Sí, per saber a qui perquè mirem. Sigui més fàcil enfocar, buscar focus. Sí. Sí? Llavors en aquí, pum, sí? Tu miopia te lo agradece, no? Sí. Sí, ajuda una miqueta. No? Perquè dic, si no, de l'altra manera començaran a sonar pam, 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 discoordinades i no, ens, no, no sabrem bé. Vinga, Vicent. Molt bé, t'has esperat, molt bé. Aquí. Vinga. El tema és que no caigui per terra. S'està generant un joc. S'està generant, no? Si cau, cada vegada han de tornar a començar. Si hi ha dos que reben, dos han rebut, no passa res. Ja sí. L'important és que no caigui el joc. Perquè si no, ens estem censurant, fem malament. Uf, no. I vas fent això i te'n vas fora. Per tant, no passa res. L'important sí. És que no perdem ritme. Si mirava un i l'ha notat l'altre. Sí, que ho hem fet a la vegada, després ja dius, vale, pues tira tu, no? Ja sí. Me retiro i sigo. L'important és que no perdem el ritme.
Vale? I no cal anar ràpid si ens cal... O sigui, és més important fer-la alhora que no donar-la ràpid. D'acord? Doncs passa-li al Pau. Tothom atent, tothom ha d'estar atent. Anem una miqueta acompanyant amb el cor. Sí, veieu que costa una mica? Sí, més el simultàni, anem a fer el de passar només així. Després ja i després afegim. Anem a fer un altre, a veure si ens ajuda una miqueta més per reconnectar-nos, d'acord? Oblidem aquest. Ara passem el, si hem de passar al costat, val? Li fem dues. Per tant, fem pam, pam. Sí. Fas dues també o no? Tu si sí. Li passes en el Pau, fas dues. Pam, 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 val? Les mans davant, mans sí, preparades, tothom atent. Actiu. Busquem una miqueta més d'espai, aquí sí que ens podem tirar una mica enrere. Ai. És d'un a un, no passa res. Ens tirem una miqueta enrere, obrim el cercle. Val, i jo ara puc saltar, sí? Sí, els costats són dues, val? I si vull passar-li en algú altre, és una, val? Val, i jo havia de... Tu pots fer la, qualsevol de les dues coses. Val. Costats doble o... No passa res, no passa res. És que no perdem. Anem a intentar agafar una mica de ritme, vale? Intentant no pensar. Sí, no pensem, perquè sembla que estiguem pensant, vale, me l'has pasado tú, jo ara doy una palmada, si la hago en diagonal, voy a elegir a que yo sigue. Voy a validarlo el cerebro, y ya ¿no? Está validado y muy bien. Y a quien le tocara, bueno. Anem a fer-ho, però ara llancem-nos-hi, escolta'm. Que, I si ens equivoquem... Que passem dos, important. Claro, no és en plan, ai, mierda, l'he passado dos, que no sé què. No, no, o sea, esto fuera, és igual, m'ha salit així i ja està. O sigui, m'han escoltat, ha continuat. Vamos allá. Vinga. I... Sí. Molt bé. Eso es. Vinga, molt bé. Traiem interpretació, no cal que fem aquest gest de ui, perdona, o pues voy, ara voy más lento, o pues ara, sembla que li estigueu posant una interpretació o un què. Passem-nos això. O sigui, és ritme, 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 a veure si aconseguim fer-ho el més ràpid possible. Llavors no cal un gest, no cal una preparació, no cal després una reacció, és pam, pam, rebo, llenço, rebo, llenço. A vegades no cal que pensi aquí, no ve pel cervell, sinó una mirada que m'he creuat, aquests ulls. Ja està, si només que hi hagi una persona que m'estigui mirant, ja puc enviar. O sigui que no es necessita més temps. Vale? Última? Última. Som-hi, doncs.
passa res, igual, ha continuat, perfecte. Molt bé.